les transicions educatives són moments crítics en el desenvolupament dels infants i joves. El salt de la primària a la secundària està ple de canvis, físics, emocionals, espais i a vegades fins i tot d'escola, i això pot provocar desmotivació per l'aprenentatge. Un segon salt és el de la secundària a la postobligatòria, on s'obren molts camins i dubtes, i això pot provocar situacions d'alta vulnerabilitat. Un millor acompanyament pot ser la clau per previndre aquesta problemàtica. La Núria i la Juliana ens donen algunes pistes sobre aquest repte. Em dic Núria Cervera, sóc mestra de primària i fa 16 anys que treballo al Raval. Hola, sóc Juliana, estic fent segon de química i bueno, vaig arribar aquí a quart de l'ESO. El pas a la secundària és un moment molt important perquè l'alumne deixa d'estar en el seu espai que porta molts anys, en una escola més cuidat, i passa a un espai que desconeix. Per tant, se l'ha d'acompanyar molt bé. Quan he acabat l'ESO, jo ho tenia molt clar des de molt petita de que volia seguir fent el batxillerat i després arribar a la uni, però el complicat va ser quan he acabat el batxillerat, de que no sabia molt bé quina carrera triar. Però amb l'ajuda dels professors, dels educadors del meu casal i també de la família, doncs he arribat a triar el bon camí. És clau que l'escola a les famílies els hi transmeti la confiança cap als seus fills, perquè elles siguin conscients de les potencialitats que els seus fills i les seves filles tenen i així estimular-los i acompanyar-los doncs, en aquest canvi d'etapa, però també en aquest futur que tenen davant d'ells. A part de l'escola també anava a un casal on m'ajudava a fer els deures i també de vegades en quan teníem alguna activitat, però la veritat que m'hagués agradat fer més activitats extraescolars, però per tema de recursos econòmics i també pel tema de que els meus pares no tenien molt coneixement sobre les possibilitats que hi havia, no hi vaig poder fer. És molt important per poder desenvolupar això que tots els mestres confiem i en les possibilitats dels nostres alumnes. És cert que tots els alumnes no tenen les mateixes possibilitats, però tots tenen possibilitats. Crec que molts estudiants no acaben l'ESO per diferents motius. Un seria que els seus pares, al tenir poc recursos econòmics, veuen en els seus fills com un suport per poder mantenir la família. Un altre motiu seria que tampoc tenen molt coneixement i no veuen que els seus fills podrien arribar molt més lluny i molt millor, és a dir, amb una feina millor del que tenen ells, potser. I l'últim motiu, que a més crec que és el més important, és que les universitats són bastant cares i als pares els resulta difícil poder mantenir els seus fills a més una durada tan llarga. És molt important que en aquesta transició el treball dels mestres, tant de l'institut com de l'escola, les reunions que facin junts per preparar aquest traspàs, que hi hagi una mateixa línia, un fil que doni una continuïtat a l'escola. El que m'agradava més de l'institut, a part del carinyo que els professors ens donaven, era el fet de que hi havia gent de tot el món, era un institut intercultural i per mi això va ser molt enriquidor. Sabem que les transicions educatives són moments on els estudiants són especialment vulnerables. Des de la corresponsabilitat, des de cada un dels actors del barri, repensem com podem millorar l'acompanyament en aquests moments crítics pels estudiants del barri. Comparteix les teves idees per aquest repte amb l'etiqueta Jo Acompanyo. Inscriu-te al EdHack Raval. Junts construïm solucions.